Bon vespre a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta presentació, segona presentació del llibre d'en Joan Francesc López Casasnovas, Jo vull el vol dels falcons, article lingüístic del 1975 al 2020, que vam publicar enguany a la Direcció General de Política Lingüística del Govern Balear i l'Institut Menorquí d'Estudis. Aquest llibre el van presentar a juliol a les jornades d'homenatge i estudi que li van dedicar en Joan López a Ciutadella, però per la importància del llibre i per la qualitat dels textos pensaven que es mereixia una altra presentació més enllà de les jornades, que pogués venir un públic també de l'altra banda de Silla, ja que a vegades sembla que tot costa molt, no? Primer de tot, després voldria agrair a l'Ateneu de Mo, que sempre és tan amable per acollir actes de l'IME de tot tipus. Nosaltres també n'acollim algun d'ells o col·laborant, per tant sempre és un plaer tenir aquesta relació amb l'Ateneu, i moltes gràcies a tots vostès per la seva presència. Com a editor de l'IME, ara mateix no faré cap presentació més enllà del que us he dit del llibre, perquè em sembla que el pes de l'acte l'hauria de dur una Gemma Ferrer Carreras, que és qui ha editat tots aquests textos d'en Joan. Seguidament participarà en Isma Pelegrí, que és professor de Ramis i membre de l'IME, i després en Biel Pons, que és tècnic lingüístic, que fins ahir feia feina, si no ho dic malament, per foment de l'Escolar Balear, no? Però, sí. Va, i a partir de demà, o de dijous, ja farà feina per l'Institut d'Estudis Baleàrics. I finalment participaré jo, bueno, ratllaré jo, perquè el llibre està dividit en tres parts. Una és llengua, cultura i identitat, sociolingüística i codificació lingüística, i un darrer de la llengua viva, que és les parts que ens repartirem entre nosaltres tres, i finalment farem una mica de debat i estarem obert a totes les preguntes que vulgueu fer. De na Gemma Ferrer podem dir moltes coses bones. És una filòloga molt ben preparada, que està fent feines molt bones per l'Institut d'Estudis Catalans, amb buidatge de diccionari de sonomàstic catalonià d'en Coromines, i altres feines que encara no es poden dir, però que després sortiran. I a més és una excel·lent correctora. En aquest cas hem tingut el plaer doble, diguéssim, que ella ha estat aquí a editar els textos, per tant han vingut pràcticament nets i hem tingut una correcció de proves molt, molt petitona a fer. I fa també altres feines per l'IME que n'estem molt contents, i s'ha de dir. A part que hi hagi un pai de mare aquí, ho hem de dir per públic en general si te volen contractar. Així que, Gemma, nosaltres t'escoltant tot el que ens vulguis explicar d'aquest llibre, i te la paraula és teva. Moltes gràcies. Gràcies a tothom per haver vingut. Molt bona nit. El dia que anava a Beatriu de Fior, l'antiga directora general de Política Lingüística, me va escriure i me va proposar de fer un llibre com aquest, un recull d'articles lingüístics d'en Joan López Casasnovas. Jo, la veritat és que en un primer moment vaig tenir molt de dubtes. En primer lloc vaig dubtar molt des del punt de vista temporal. Trobava que tal vegada era massa prest. Això m'ho van proposar al setembre del 2022 i realment feia com aquell qui diu dos dies que en Joan encara escrivia habitualment i que era molt present a la societat menorquina. També me va agafar un pot de síndrome de la impostora i vaig pensar que fa una fieta com jo que acaba de sortir de la universitat editant textos i editant uns articles lingüístics d'en Joan López. Realment això me va tirar en un primer moment bastant enrere. D'altra banda, però, tenia molt clar que eren textos que sí que s'havien d'editar i que s'havien de donar a conèixer. No només perquè tenien valor literari i eren un producte en si amb valor, sinó també pel contingut i pel llegat que mos transmetien. De fet, va ser na Fina Salort que va donar el meu nom a Política Lingüística, i també va ser ella que me va donar l'impuls per dir que sí en aquest projecte. Amb na Fina vam fer feina directament amb els textos, i va ser ella que me va ajudar i sempre va tenir una reflexió a fer, una resposta a qualsevol pregunta que li formulés, i me vaig sentir molt acompanyada. Per jo fer aquesta feina ha estat una experiència molt positiva des de diversos punts de vista. En primer lloc ho ha estat per una qüestió familiar, i és que la família de López Casasnovas i la meva banda materna, la família Carreras,
sempre han estat molt unides. De fet, la mare d'en Joan i en Guillem, la tia Nina, vivia a baix que la bisàvia Meus, al carrer la carnisseria, i jo des de sempre he tingut una imatge d'en Joan assegut a la butaca del menjador, amb qualque llibre, qualque paper entre les mans, sempre callat, sempre discret, però també sempre present. També és una satisfacció per jo haver fet aquest llibre per una qüestió més personal, perquè jo, com a moltes generacions de Ciutadella, he passat per les aules d'en Joan. Jo el vaig tenir concretament a segon de batxiller, a l'Institut Josep Maria Cuadrado, i de fet, si vaig fer filologia romànica i després filologia catalana, va ser en bona part gràcies a ell. I finalment també ha estat una experiència molt enriquidora des del punt de vista professional, perquè com bé ha dit Òscar, jo me dedico a la correcció, m'abaralla en textos cada dia, però mai havia vist des de dins el procés d'edició d'un llibre i fer-ho amb uns textos tan nets i tan, tan rics com aquests, realment ha estat molt enriquidor. Crec que es pot afirmar que en Joan és una figura fonamental per entendre la societat i la Menorca del segle XXI i de les darreres dècades del XX. I de fet, més enllà d'altres facetes de la seva vida, com podrien ser l'ensenyament o la poesia, crec que en Joan va ser un activista. I ho va ser a partir d'una noció molt clara de lo que havia de ser Menorca i la seva societat. No només dins les Illes Balears, sinó també arreu dels països catalans i des de l'estat espanyol. Aquesta idea de país d'en Joan crec que té diversos eixos vertebradors. Un de molt important crec que és el territori i el medi ambient, aquesta defensa del patrimoni natural, i un altre que crec que també és fonamental és la cultura i la llengua catalana. De fet, com us recorda en molts d'aquests articles, la llengua catalana és l'única llengua pròpia de Menorca i per tant també de la resta de països catalans. Precisament una manera que va tenir en Joan de vehicular tot aquest compromís i tota aquesta idea de país va ser mitjançant sa activitat periodística. Com bé sabeu, va col·laborar amb moltíssims de mitjans de comunicació i ho va fer al llarg de moltes dècades. Parlant, per tant, de milers i milers d'articles que es publiquen a diaris com Última Hora, Es de Balears, també El Temps, i etcètera, un llarg etcètera. No han de pensar que tots aquests articles parlen de llengua, evidentment. La gran majoria, de fet, tracten qüestions d'actualitat o qüestions polítiques, però també s'hi poden veure els interessos que tenia en Joan per altres qüestions, que podrien ser el medi ambient, també la història, el patrimoni i, òbviament, també la llengua catalana. És dins de tota aquesta producció que va sortir la idea de fer aquest llibre. En un primer moment, la idea inicial era recollir només articles que estiguessin relacionats amb la planificació lingüística. Però tot d'una vam veure que no, que havia d'anar un poc més enllà i que havia d'englobar un espectre més ampli. Com explicarem més endavant, el llibre consta de tres parts i intentar mostrar al llarg d'aquestes tres parts la concepció que tenia en Joan de la llengua catalana. Al final vam aplegar 108 articles que van aparèixer en 13 anys 1975, concretament d'aquest any només n'hi ha un, i el 2022. Val a dir, però, que no partim dels textos publicats en premsa, sinó dels materials personals de l'autor. En aquest punt voldria agrair molt sincerament a la Mercè que ens ha obert les portes en aquest gran arxiu i ens ha donat totes les facilitats per fer-hi feina, per seleccionar, per treballar amb els textos que finalment han format aquest volum. El que vam fer inicialment al llarg de, amb tot aquest volum d'articles, que eren uns més de 2.000, va ser llegir-los i classificar-los per temes. Quan els vam haver classificat, la gran majoria tractaven de temes que no eren directament relacionats amb la llengua catalana, vam seleccionar un conjunt petit d'articles que sí que tenien la llengua catalana com a tema principal i finalment vam considerar que 108, un centenar, era un nombre prou adequat per un volum d'aquestes característiques. Per donar un poc de la idea que en Joan tenia de la llengua catalana, van decidir estructurar el llibre en tres apartats. Com bé ha dit Òscar, els apartats són llengua, cultura i identitat. En aquest apartat hem aplegat textos que fan una reflexió sobre com la llengua és un element configurador d'una identitat col·lectiva
i com la cultura i la literatura, concretament, són una expressió d'aquesta identitat i d'aquest sentit de pertinença a una col·lectivitat. En el segon bloc, que hem titulat Sociolingüística i planificació lingüística, es tracten temes com el bilingüisme, la minorització lingüística, en definitiva, temes centrats en la situació social de la llengua catalana, no només a Menorca, sinó arreu dels països catalans, també. I finalment, el tercer bloc l'hem titulat Llengua viva i recull articles que tenen la llengua com a objecte d'estudi per si mateixa. Aquí trobarem articles relacionats amb lèxic, amb etimologia, amb paremiologia, etc. No hem de pensar que pel fet de parlar de llengua, aquests articles estan allunyats de la realitat. De fet, crec que una característica dels articles d'en Joan és que d'una manera o una altra sempre acaben fent qualque referència a l'actualitat, encara que aquesta referència sigui a vegades implícita. De fet, moltes vegades és a l'inversa. En Joan agafa un fet d'actualitat per parlar d'una qüestió més intemporal, que interessava abans i que també interessa ara. Això fa que els textos encara siguin plenament vigents i els puguem aprofitar actualment. Com deim a la nota editorial, el nostre objectiu no era altre que donar a conèixer aquest conjunt d'articles que fins ara estaven... Perdó, no sé si... Per... No? Que fins ara estaven dispersos i eren de difícil consulta. Evidentment, els textos funcionen per si sols, els textos tenen qualitat, el que nosaltres hem fet només ha estat seleccionar-los, aplegar-los a un volum i donar-los un sentit unitari. Penso que amb aquests articles el lector podrà veure clarament quina concepció tenia en Joan de la llengua i concretament de la llengua catalana. Per en Joan, crec que la llengua catalana havia de ser una llengua plena, unitària, de cohesió social, apta per tots els registres i amb projecció de futur. I crec que no és necessari dir que en un moment conceptual aquests textos són plenament vigents, però jo tal vegada aniria un poc més enllà. No és que siguin només plenament vigents, sinó que seran necessaris per fer front als anys que vindran. Per tant, jo vos convidaria a llegir-los, a tenir-los molt present i aplicar-los. Finalment, voldria agrair a l'IME que hagi participat en l'edició d'aquest llibre i, òbviament, a la Direcció General de Política Lingüística per haver-me donat l'oportunitat de formar part d'aquest projecte. Moltes gràcies. Abans de donar-vos la paraula, i és que ha anat una mica ràpid per començar, i evidentment per l'IME ha estat un plaer fer aquest llibre en coedició en política lingüística, però a més perquè en Joan era membre de l'IME i un membre fundador de l'IME, que va tenir també la cura, diguéssim, en el moment que es funda l'IME i ell és polític en aquell moment, de mantenir una certa distància i una certa neutralitat, diguéssim, en aquell moment. Tot, de fet, és tota la part aquesta de la seva actuació sempre honesta i digna en tots els camps, i és una cosa que en els textos jo crec que reflecteix molt aquesta fidelitat també per, dit així, per un poble i per una llengua, si ho permeteu. Jo m'ha sorprès molt, clar, que són gairebé 50 anys de recull d'articles, és un centenar, 108 que trobareu aquí, però són uns 2.000 d'escrits. Impressiona bastant. La veritat és que impressiona bastant. Ahir precisament va arribar aquest llibre a l'IME, que és aquesta enquesta d'actituds i usos lingüístics de joves de les Illes Balears, que han publicat membres del GRECIP, així que Castell, Elga Cremades i Maria del Mar Vendrell, també per la Direcció General de Política Lingüística. Si jo fos en Joan, avui ell lligaria la presentació del llibre que està presentant amb això que li acaba d'arribar, que li crida molt més curiositat a vegada que el que està presentant, no? I si fos en Joan segurament tindria vergonya de presentar això i diria, però com és que m'ha fet tant de cas, no? Jo crec que precisament li fem cas perquè en Joan ha marcat una directa i indirectament una generació o més d'una generació de filòlegs, no només de gent o d'alumnes, sinó de filòlegs. Volia remarcar això, que avui som en aquesta taula som quatre filòlegs, excepte tu, que has estat deixeble, diguéssim, dins aula, els altres ho han estat més directe o indirectament. Tots els reconeixem com a mestre. Són quatre filòlegs, curiosament, que cada quatre amb professions diferents, diguéssim. Per tant, la filologia catalana sí que té sortides laborals. Animeu a la gent que estudia filologia catalana.
però m'emociona molt a veure que si ens considerem encara joves, Isma i Biel, nosaltres que fregam gairebé 50, ens reconeguem deixebles d'una eminència en tots els sentits com en Joan, que a més tenia la gràcia de fer-ho tot fàcil i senzill, no? Bé, a continuació, després ja ratllaré més, a continuació ara en Isma m'ho ratllarà d'aquest bloc d'identitat. Bé, bon vespre, gràcies per haver vingut a un dia com avui en què hi ha una oferta molt variada d'activitats i gràcies sobretot per no haver vingut disfressats. Jo vos vull fer un tast, perquè a la pràctica el que estem fent és un tast, donar-vos un tast perquè tingueu ganes de, o sigui, fins i tot que sentiu la necessitat de llegir aquest recull, perquè, com ha dit la Gemma, no només és, bueno, malauradament, serà una lectura, crec jo, necessària ara mateix, perquè passen coses que justament tenen molt a veure amb coses que en Joan ja va explicar fa molt d'anys, i és veu que la història té, amb això som fills de Sísif, que estem, que estem acostumats a haver de pujar la pedra amb esforços i que quan arribem dalt no hi ha manera d'evitar aquest mal fat, que és que la pedra torna a rodolar, torna a rodolar de cada vegada més enrere, crec jo, però bueno, hem de tornar a partir i tornar a empènyer per amunt. Però bueno, això ara no té res a veure amb... Jo vos havia de parlar de la primera secció del llibre, aquesta que es titula Llengua, Cultura i Identitat. És la més curta de recull, està formada per 18 articles. Són articles, a més, de procedència molt diversa. La gent m'ha dit algunes de les procedències. A més, és molt interessant, el fet que aquestes procedències siguin molt diverses, perquè tant podem trobar mitjans de comunicació de Silla com de fora de Silla, però dins d'aquests mitjans de comunicació també la tipologia és molt variada. Tenim textos que estan extrets del diari des Menorca, on tenia una columna setmanal, la va mantenir durant molt de temps. No era en Menorca exactament, la tenia a l'última hora de Mallorca, però Menorca rebotava aquesta columna, una columna que es diu De rebot, justament, amb articles molt més breus que, per exemple, els que ens podem trobar en el diari Balears o en el Cap de Ponent o a l'Iris o a Sútil o en el Ciutadella de Franc. És a dir, fins i tot sembla que en Joan aprofitava qualsevol escletxa, qualsevol oportunitat que tenia per adreçar-se en el lector per aprofitar per escriure i publicar els seus articles. En aquests 18 textos inicials, el que fa, en certa manera, o si els llegim com a unitat que són aquí, el que fem, en certa manera, és posar els fonaments, establir les coordenades que ens ajudaran a entendre, pel que fa en el context, els articles que venen a les dues parts següents. A més, d'una manera que aparentment és fragmentària, cabalística fins i tot, diria, perquè tenim com si fossin peces, diferents peces d'un puzzle, que si els ajuntam podem construir d'una manera molt coherent un discurs al voltant de la idea d'aquesta identitat. Ho faig a l'inrevés, d'aquesta identitat i com la cultura, i dins la cultura la literatura, i evidentment darrere de o empenyent la cultura, la literatura, la llengua que aquesta s'expressa, com tots aquests elements configuren allò que identitàriament som a Menorca.
I bueno, aquí l'identitat, els símbols que ajuden a vehicular-la en aquesta identitat. I a més, tenint molt en compte, i això en Joan durant tota la seva... Bueno, sempre, ho va deixar molt clar, posant a la mateixa alçada aquella cultura d'arrel popular, la cultura de la Fas Poble, com la cultura més institucional, institucionalitzada. Per això teniu articles que tant poden ratllar de la festa de Sant Antoni, que és en tota la lògica que té a l'hora de configurar la identitat i per qualque cosa es, va néixer com a Diada Nacional del Poble de Menorca, o alhora ratllant d'albaes, corrandes, gloses i, o altres articles en què ratlla de literatura popular. Tot són elements configuradors d'una identitat que no és exclusiva de Menorca, sinó que és compartida amb altres territoris. Ell utilitza el concepte Països Catalans en tota la normalitat del món, defensa la catalanitat de Menorca, i a partir d'aquí també hi ha tot un discurs de construcció de la idea de nació, que no en ratllarem perquè ara entraríem aquí, ho podríem estirar molt, però que es pot resumir, i aprofito per fer una cosa que jo crec que és fonamental quan presentem un llibre, que és llegint-ne alguns fragments, per resumir, tal vegada d'una manera molt, molt ràpida, aquesta idea d'identitat, i ara com és que no és la pàgina que jo tinc aquí apuntada, és una llengua que, o diguéssim, la nostra identitat és compartida en tots aquells territoris en què, com deia en Josep Pla, quan dius bon dia, te responen bon dia. No és exactament així la cita, però bueno, l'he llegida de memòria. Que, evidentment, com ha dit na Gemma, tota aquesta part de quina és la cultura, quina és, perdó, la llengua en què es vehicula la identitat de Menorca, la llengua pròpia de l'illa, avui dia és imprescindible tenir-ho present i poder-ho tenir per escrit i a mà s'agraeix, perquè justament els vents que bufen, mos bufen a la contra. I no sé, jo per exemple pensava quan té ratlla d'en Josep Salort i Farnés, que recorda unes paraules literals que va publicar aquest capellà ciutadellenc el 63, un article que es deia La llengua dels menorquins, i mirau que del 63 al 2023 encara hem de recordar, 60 anys després, algunes coses. Tenint el concepte clars, evitarem enutjoses i estúpides distincions, com quan ens pregunten: bé, vostè que escriu en català o en menorquí? I que hem de respondre a un tal joc de paraules? Que té de més o què li manca al menorquí per ser català? Que hi ha en el menorquí que sigui autènticament menorquí que no sigui català? Més encara, si es tractava d'una paraula o construcció emprada només a Menorca, pel sol fet de ser menorquina ja és catalana, perquè és un element integrant de la llengua. I en Joan recorda que pres farà mig segle, quan va escriure això feia gairebé mig segle, ara ja en fa una dècada més, i resulta que aquestes coses encara els hem de seguir recordant. Els hem de seguir recordant, i en aquest cas fer-ho a partir dels textos d'en Joan, és fer-ho llegint i fruint de la lectura, i amb això acabaré. Jo crec que els articles d'opinió d'en Joan, que són això, articles d'opinió, els hem de llegir com a tals. I l'article d'opinió, hem de recordar que és un tipus de text que, tot i aparèixer en mitjans de comunicació, en seccions que es basen sobretot en l'actualitat, i són reflexions sobre l'actualitat, de fet, jo terminològicament crec que la millor manera de definir aquests articles és amb el concepte de microassajos, que són assajos, petits assajos d'actualitat,
Quan llegim en Joan, a part de que mos fa ballar ses neurones, perquè són textos molt ben argumentats, molt ben estructurats, per altra banda també mos proporcionen un gaudi estètic, perquè són literatura. Per damunt de tot, hem de tenir en compte, l'assaig és aquell gènere literari que sempre tenim oblidat, però per damunt de tot és literatura. Literatura que juguen ses idees, que mos convida a pensar, de fet mos convida a pensar de manera compartida en l'autor, a assajar, a intentar, que aquí és aquest és l'origen etimològic del terme, i en Joana, en aquesta primera secció, amb aquests primers 18 articles, mos convida a reflexionar sobre qui som, preguntes molt bàsiques, qui som, de on venim, i evidentment mos convida que, sabent qui som i de on venim, que tinguem al manco algunes coordenades des de les quals puguem decidir si és que mos deixen cap a on volem anar. No sé si ho he fet massa llarg o no, però bueno. No fan mala cara, no. T'has ajustat bé, me sembla. Bé, he ratllat un pot de veres, però és que no... Bé. Gràcies. Gràcies, sí. Ara en Biel Pont ratllarà del segon bloc. Biel? Sí, bon vespre a tothom. Anava a fer la prova de Halloween, però ja l'he fet a l'Isma. Bueno, de fet, els meus fills estan disfressats pel carrer. Clar, començaria pel final. Clar, contra Halloween no podem guanyar, per tant, no, m'ho hem de fer nostre. Jo espero que en Joan Francesc estaria d'acord amb jo, que, bueno, que no podíem remar en contracorrent, però sí que podríem fer és que es fiessin en comptes de cridar truco trato, crido confit, per exemple, no? I aquí és una victòria que guanyaria. El meu fillet de 5 anys cridava truco trato ara pel carrer. I jo li deia, crido confit, per què, papà? I doncs, bueno, allà hem hagut de batallar un poc, però bueno, és una d'aquestes coses que no podem evitar ja, perquè ja som aquí, com aquestes moltes festes que celebram, que ja són una tradició, aquesta també ho serà, i volem de menjar amb patates. El que sí que podem fer és intentar fer la nostra de manera que a nosaltres ens interessi. Bé, jo ara anava per aquí. Gràcies a l'IME i a l'Ateneu per la invitació. Jo he de dir, primer de tot, que venc aquí a títol personal, no venc com a treballador del govern balear, abans amb un departament tant amb un altre, sinó que venc aquí com a lingüista i com a amic d'en Òscar, que sempre m'enreda, i aquí som. Possiblement ja me toca la part més llaminera del llibre, que és la part de sociolingüística i de planificació, que és la part també, com hem dit ara la Gemma i a mi, la part més actual, la part que ara vivim. Si vos endús el llibre que vostre, si no el teniu ja llegiu, veureu que són la majoria, o tots, són ben actuals. La sensació aquesta d'estar dins la sínia o dins una rodeta de hàmster i sempre estar allà un poc allà mateix, perquè veus com en Joan López va tocant un poc una i una altra vegada els mateixos temes o les mateixes tecles, i ho podia seguir fent ara mateix, és a dir, tornem a estar allà batallant sempre contra més o manco els mateixos monstres, no? Pel que fa en aquest món de ciència lingüística, en Joan López toca gairebé totes les tecles, no? Tots els temes. No és que m'adea, intenta dir alguna cosa que no digui en Joan López en el llibre o en aquest recull. I és complicat perquè gairebé ho toca tot, no? D'allò que s'examina de ciència lingüística. Clar, per ciència lingüística entenem la ciència que estudia surts de la llengua, no? És a dir, realment, una llengua és tot. No podem estudiar des del punt de vista del lèxic o d'un altre aspecte de la gramàtica, de la morfologia o de l'ús, no? I realment el que fa en Joan López és que si ratlla la sociolingüística, però sempre agafa altres temes de la lingüística de ratlla de lèxic o ratlla d'altres aspectes, no? Com per exemple l'article salat, etcètera, i fa una lectura a la mateixa sociolingüística, no? Quan dic que toca totes les tecles, dic que veia ratlla d'ús, ratlla de coneixement, ratlla de bilingüisme, de diglòssia, d'unitat, de la part més dialectal, etcètera, etcètera. I tot ho va
ho va enllaçant i va tocant. Jo ara, escoltant en Isma, m'ha vingut en escap, que ell toca temes d'actualitat, però intenta no anar, la sensació que tens, no intenta anar a la contra. És a dir, com bé sabeu, el tema de ser llengua, diríem, no? Sempre està present en els mitjans de comunicació locals, ho gairebé sempre, amb articles així bastant destralers, si voleu, no? A la contra, però en Joan López mai no entra a contestar ningú directament, si vos hi fixeu, no? Però sí que va mullant ell, va mullant coses, no? va explicant, va fent la seva gota malaia, no? I va explicant, bueno, què mos interessa, no? I per exemple recupera molt l'imatge de Sabre, la llengua com un arbre. Què vol dir això? La llengua és molt complexa. Primer de tot, que és que sempre està en canvi, en creixement. Li cauen fues, n'apareixen de noves, les branques creixen, etc. No? L'imatge de Sabre, de tots els territoris de parla catalana, de que una llengua abarca tots els àmbits d'ús, és a dir, les arrels, les soques, les branques, etc. etc. I veureu, si llegiu els articles, com toca molt aquesta imatge de Sabre, no? Per explicar què és una llengua, és a dir, és una cosa molt diversa, eh? És una cosa que em xerra molt, no? I que constantment estem explicant, no? Que una llengua és diversa, que serveix per molt de tipus d'àmbits, no? com per anar de festa per Halloween o com per fer una presentació d'un llibre, no? I sempre s'ha de recordar. I evidentment no ratllarem igual quan anem de festa que quan estem fent una presentació d'un llibre, per exemple, no? És una cosa molt evident, però que s'ha d'anar recordant, no? L'altra imatge molt potent que té en Francesc és la de Gerd Romput. Si us hi fixeu, surt unes quantes vegades, no? I fa referència, no? a aquest interès sempre de dialectalitzar la llengua, no? I ell diu que es rompre gerro, no? I que la gent, bueno, i que hi ha gent que argumenta no, que hem de defensar més el menorquí que el català, i ell diu, no, és molt estrany rompre un gerro per després juntar les peces, no? I diu, no, sí, que sí que és català tot, però nosaltres només ens mirarem aquest tros de gerro, no? I ell ens diu, no, en Francesc diu, no, ens interessa el gerro sencer, no l'hem de rompre, no? I aquesta imatge l'ha trobat, la pesca unes quantes vegades, i la trob jo molt, molt, molt interessant. Sempre juga també amb, és a dir, si la sociolingüística, com ara mostrava Òscar en aquest llibre, en s'informe d'usos de joves, la sociolingüística moltes vegades, la majoria de vegades, és descriptiva, descriu què passa, no? I ho intenta fer sempre tant científicament com sigui possible, és a dir, per exemple, a través d'enquestes, a través d'observar objectivament la realitat, no? I també, bueno, els joves fan això. I què dius, enquesta aquesta? Diu, els joves coneixen llengua catalana, un tant per cent molt elevat, però no l'empren, per exemple, no? S'oferir la sociolingüística. Què fa la planificació lingüística, que és l'altre món, l'altre apartat d'aquest llibre? La planificació lingüística estudia, no? Estudia, planteja com revertir segons quins processos, no? Perquè el que diu la lingüística en general, la sociolingüística, és que aquest arbre, aquest ser llengua, no està quiet, sinó que ser llengua evoluciona. Evoluciona de molts aspectes, sintàticament, lexicament, etc. I també evoluciona en quant a usos. O sigui, el que fem nosaltres no ho fan els joves, ni els fills petits. Que fan els joves? No ratllen en català, evidentment. Per què? Perquè per diverses situacions empren el castellà, sobretot, no? amb molt de tipus de comunicacions. Què hem d'intentar fer? Que els joves no ho deixin el català, perquè el saben. Nosaltres sabem que ells el saben, passa que no l'empren. No? Exigeran molt, mos passaria d'aquí molt d'anys, mos podria passar com es gaèlic a Irlanda, que l'estudien a escola, tothom el coneix i ningú l'empren. Què diu la sociolingüística també? Que no ha de ser pessimistes, que el procés que patim de substitució lingüística és totalment reversible, que som a temps, és com el canvi climàtic, som a temps encara, però m'ho hi hem de posar, això també ho diuen en Francesc. Un altre article que en Francesc hauria fet és el de l'informe sobre la Carta Europea de Llengües, és a dir, cada cert temps el govern balear i altres entitats, altres organismes estatals i d'altres països fan un informe a partir de la Carta Europea de Llengües Minoritzades. Com sabeu, l'Estat espanyol va firmar la Carta Europea de Llengües Minoritàries,
i segons la llei espanyola, qualsevol acord internacional firmat per l'estat espanyol és obligat compliment. L'estat espanyol ha firmat la llengua europea, la carta europea de llengües minoritàries, que l'obliga a protegir el català. L'obliga. I aquest informe explica que està fent l'estat espanyol, que està fent l'administració balear, és a dir, govern balear, consells insulars i ajuntaments, que estan fent per complir la carta europea. I és interessant perquè hi ha coses que es fan i coses que no. Seria un article que hauria fet, segur, que va sortir fa uns mesos aquest informe, i és molt interessant per això, perquè tenim molt camí per fer, hi ha molta cosa a fer, evidentment, però molta més per fer. Més coses que podíem explicar, des dels quals xerra en Francesc. Sobretot jo m'ha agradat els punts aquests sobre els joves, no? Com implicar joves perquè evidentment siguin fidels a la llengua. Ell sempre fa referència en els articles des del primer, que és de l'any 92-93 fins a 20, crec que és. I fa molta referència en el compromís, no? És a dir, els parlants, evidentment, el que han de fer és evidentment allò, parlar, i exigir que es parli, que sempre que s'usi. Bàsicament una llengua és ús, no? És en parlar al carrer, en parlar a les administracions, en parlar arreu, no? Demana molt sobretot compromís, no només a les administracions, sinó als parlants. Compromís és gent que no el sap, això també ho demana, no de manera tan clara, però també el demana. Més coses, ratlla d'ecolingüisme també, el lliga amb la protecció del medi ambient, com feia referència als meus companys. No ho esmenta, però també apareix el concepte de paisatge lingüístic. Paisatge lingüístic és un concepte molt interessant, perquè si vos hi fixeu quan sortireu del carrer o si vos hi fixeu demà, intentau veure pel carrer quantes coses estan escrites en la nostra llengua. I veureu poquetes. En veureu poquetes, els noms de botigues, senyals de trànsit, en veureu poquetes. I el paisatge lingüístic marca molt, perquè te fa entendre on vius. Si vos hi fixeu també amb aquesta onada de turistes francesos, fixeu-vos els turistes francesos en quin idioma butxerren. No? I si te diuen hola, o per exemple te diuen adiós, te dius adéu, és que ja no pot durar-se, no? Que no saben on són, supòs, imagino, lingüísticament vull dir, no? El paisatge lingüístic recorda quina és la llengua pròpia, per exemple, no? És un concepte que hi esmenta, millor no li diu així, paisatge lingüístic, però sí que en xerra, no? Diu que es vegi, no? Que vegi quina és la llengua pròpia. Ja cap. Jo trobo que el discurs d'en Joan López és molt coherent, no? Perquè no canvia, sinó que el va desenvolupant i el va aplicant durant llargs temps. És que sobretot en Joan López és lúcid. Ho és en els articles de l'any 90, 2000, 2010, etc. És lúcid i veu el que està passant, no? Que hi ha camp per córrer, tenim una legislació a favor i que es pot fer molta feina, no? Veu els perills, no? Veu els perills i també veu les oportunitats que hi ha per créixer, que són moltes, i que ell és optimista, no? En els seus articles i que es pot fer molta feina, i el que demana és el que mos hi posem. Jo quan esmentava que nosaltres som com a deixebles, jo també m'agafa com una Gemma, un poc jo el síndrome de l'impostor, un poc, no? Quan et conviden a explicar coses. La Gemma m'ha fet sentir molt vell, perquè diu que ha d'acabar la carrera, i jo l'altre dia era a casa i un fillet va agafar una tassa i li vaig dir, alerta aquí, en que la tassa del papà que li van regalar quan va acabar la carrera. I dic, té 23 anys, o li vaig dir 24, i vaig dir, punyeta, que la tassa és molt bé. Però bueno, la tassa no s'ha romput, està sencera encara, no l'hem de ferrar perquè estigui bé. Un poc l'imatge aquesta d'en Joan López, d'aquest gerro d'estar sencer. Això, per sobreviure com a comunitat lingüística, el gerro ha d'estar sencer. No ho podem esmicolar. Encara que mos diguin que no passem pena, que si l'esmicolam la ferram així, que bé, seguirem igual, nosaltres mos hem de plantar. El gerro ha d'estar sencer i hem de regar sabre també. I això toca així. Acabaria. Gràcies. Molt bé.
Bé, jo recuint el que hi ha ara en Biel, sí, no són tan joves com la Gemma, som els fanveges, evident, però sí que tots li reconeixem aquesta autoritat, aquesta lucidesa que ha mantingut durant tots aquests anys que va produir aquests prop de 50 anys que recueixen aquests articles, i tots d'alguna manera reconeixíem que la seva opinió, la seva autoritat, diguéssim, intel·lectual, crec que això... només per reconèixer-ho ja te fa deixar-ho d'alguna manera, no? d'una persona així. La meva part, que és la llengua viva, que és la tercera part d'aquest recull d'articles, és la part possiblement més on en Joan es mostra més lúdic, no? On hi ha, a través de la llengua, mostra aquesta diversitat d'interessos que el fa una mica inclassificable, no? Perquè trobada com a lingüista ell sentiria un pèl incòmode si li diguessis així, però és aquesta gent que n'hi ha tan poca, que tenen una panoràmica tan clara i tan ben construïda de lo que és una societat, un poble, una nació, una llengua, un tot, que poden tocar allà d'on vulguin i mesclar el que vulguin, que sempre acaben dient el que volen, no? Que és molt mal de fer, això. De fet, jo ja fa temps, abans d'aquest llibre, i amb aquest llibre, mentre editava o m'acatava, diguéssim, aquest llibre, vaig pensar que era realment així, però jo, en Joan, és el nostre Messi de l'escriptura i el discurs. Vull dir, no hi ha no hi ha ningú a Menorca que domini tant la llengua per fer el que ell feia, oralment i escrit. Veig que ni me somriu, però i a fora també, hi ha molt poca gent que tingui aquest domini. Supos que en Daniel se'n recordarà de la presentació d'Espigolanta és mitjor, és que hi havien fet una mateixa presentació unes setmanes abans a Ferreries, i cada presentació, cada article, cada cosa és diferent i millor, diguéssim, manté una qualitat i manté un domini sobre el discurs oral o escrit que jo no l'he vist a ningú, sincerament, no ni amb aquesta facilitat. Per tot això, vull dir, aquesta manera de poder jugar d'aquesta manera amb les paraules, amb els discurs, amb les idees, vull dir, jo crec que és com en Messi. En Messi, de fet, és un jugador, a part de ser molt bo, sempre m'ha cridat molta atenció que juga més que competeix. Vull dir, és un joc realment el que està fent. Sí que competeix i vol guanyar, diguéssim, però s'ho passa bé jugant. En Joan, quan escriu poesia, quan escriu sobre llengua, quan fa una presentació, quan fa el que sigui, veus aquesta part lúdica de com juguen tot. Me'n recordo molt d'aquell poema que era imitació d'en Salvador Espriu, del llibre de Sol a Sol, que el vaig mostrar a professors universitaris especialistes en Espriu, i van dubtar si era d'Espriu o no. Vull dir, i a més, quan t'ho fas, ho passa bé. Clar, és molt difícil, hi ha gent que quan t'escriu pateix molt, i ell veus que domina i que s'ho passa bé. En aquest blog, en Joan manté com a dos tons, diguéssim. Aquella cosa més popular per arribar a un gran públic, de fet, les capçaleres on ell publica aquests articles són molt diverses, vull dir, des de premsa fins a revistes més locals, i manté un to molt popular, molt divulgatiu, però sense renunciar a un nivell científic. I és curiós perquè reconeix bàsicament tres autoritats, diguéssim, ell, que repeteix no molt, curiosament no molt, però sempre són les mateixes, que el Diccionari Català Valencià Balear, és el Codé Moll, en Moll per ell mateix, i en Coromines. Són bàsicament les tres. Una vegada surt en Fabra en aquest bloc, altres vegades surt en Ignasi Mascaró, surt altra gent, però molt puntualment. En canvi, aquestes tres fonts, diguéssim, són bàsiques per ell. D'aquests 44 articles de llengua, jo he fet una classificació ràpida, perquè és molt difícil classificar els textos d'en Joan, perquè fa el que vol, perquè va dient allò que vol, no? N'hi ha dos de dialectologia, 21 de lèxic, quan dic que són, és que siguin només de lèxic, és lèxic el principal, més a vegades algun detall,
8 d'expressions, dit així, o refranys, o dites, dos d'estrangerismes, un de fonètica, 5 de toponímia, un d'antroponímia i 4 que sí que són inclassificables perquè comença a aprendre una cosa i passa per tot i acaba amb altres. Clar, la meitat pràcticament són de lèxic, que és possiblement aquella cosa sempre més llaminera, diguéssim, que es tira més per poder ratllar. Però en canvi jo record més que les vegades que m'havia trobat amb ell, que es que te comentava amb més intensitat eren les toponímia, aquelles petites descobertes que havia petites o no tan petites, descobertes toponímiques que havia fet o que li havien arribat, el seduïa molt, vull dir, el recordo el cas de Cala d'Orqueta, que no vindria de cap turc sinó des llinatge d'Orca, o les Menorques, que és un topònim de la franja d'Aragó que no té res a veure amb Menorca, és una deformació de Binorques, que vol dir una altra cosa, etc. Ho trobareu en el llibre quan el llegiu. Però eren unes descobertes que realment el seduïen molt, diguéssim. D'aquests 44 articles he trobat que cita 10 vegades el diccionari del Covemoll, 3 vegades en Moll i 13 en Coromines. En total són 26 citacions que fa directament, sobretot quan vol explicar una etimologia o alguna cosa molt, molt puntual, diguéssim, o a vegades se comenta de passada. I moltes vegades són, en cita més d'un dins un mateix article. Clar, això vol dir que, dit així molt ràpid, a més de la meitat dels articles no cita cap font ni cap autoritat, per tant és tot de cuida pròpia. Torna al principi, ell diria que no és lingüista, però fa de lingüista. Fa de lingüista, ni que sigui en petits tastos, perquè això també li haurem de dir, o li haurien de dir que en Joan haguessis pogut publicar una cosa tot junt, diguéssim, ben fet, diguéssim. No? Per suposar aquesta cosa lúdica que us comentava al principi del joc, d'anar tastant d'aquí d'allà i d'anar fent aquestes petites coses, era realment el que li donava aquesta llibertat i aquesta gràcia per fer el que volgués. Amb tot, aprofita sempre petits casos o coses molt concretes, molt petites, des dia a dia, moltes vegades de l'actualitat, per anar des particular a l'universal, per poder ratllar de coses molt que li interessava molt més a part d'aquella... No ben bé l'estil d'en Pere Melis, no és allò, que allò és més popular, diguéssim així, però sí que hi ha aquesta intenció d'elevar sempre o d'aprofitar, diguéssim, sempre la tribuna que tenia per escriure, perquè això també se li ha d'agrair. Supos que va llevar moltes hores, Mercè ho sap més bé que ningú, moltes hores de sa vida domèstica, diguéssim, però sa dedicació d'en Joan a publicar i a prologar, a presentar, etc., és enorme. Vull dir, si ho poguessin tenir tot recollit, sí que també seria un gran tresor de la cultura menorquina. Això, aquest no ho deixa de ser, vull dir, aquest llibre jo crec que és interessant per tres aspectes. El primer, per la cosa aquesta identitària, que situa i que reconeix molt bé el que és Menorca. Curiosament, ara, bueno, dins l'any que ve, l'IME publicarà un llibre d'articles d'en Timoner Petrus, de menorquí, que lliga amb el que diu en Joan, però són articles dels anys 30, 32, 33, coses així, si no vaig errat. Vull dir, en Joan no el se coneixia, o no el se de va emprar, diguéssim, però sí que és molt curiós veure aquesta tradició, aquest fil invisible que junta èpoques tan, tan diverses amb termes molt semblants, curiosament. La part lingüística no tant, i la part de sociolingüística evidentment no, perquè encara no s'havia inventat, dit així, no? Jo la part de llengua m'ha cridat molt l'atenció, perquè és la part on ell reflecteix, diguéssim, aquest aspecte social, diguéssim, de la llengua, aquesta part de societat, d'una manera més pràctica, no? sense explicar els casos de sociolingüística o sense
explicar les coses d'identitat, és aquella cosa segurament més fàcil d'entendre per un gran públic, no? De què és allò que ens uneix, com és que ho deim aquí, una cosa que diuen allà, i com és que un senyor de fora s'ha preocupat d'estudiar això aquí, que realment sembla molt local, i després te'n dones compte que no ho és gens, no? La gràcia també del llibre és que tots els textos estan ordenats cronològicament, no? És de, aquest de Llengua Viva comença el 75 i acaba el 22, i és molt difícil, si no te posen la data, saber quan ho va escriure. Això també és una cosa que estilísticament és que al·lucines, perquè ja escrivia bé l'any 75 i escrivia igual de bé l'any 22, vull dir, no, i no li notes uns tics tampoc massa exagerats per poder mirar això dels anys 90 o dels 2000, això no es veu. I el llibre també té un altre avantatge, ara ja cap la meva part, que és que té un índex onomàstic i un de matèries, que això sí que és feina de na Gemma, que no ho ha dit i se li ha de reconèixer, i que el fa molt útil. En tot, jo crec que és un llibre que a part de que m'ho és molt útil ara i sempre, per la cosa lingüística d'aquesta tercera part i per la cosa sociolingüística que encara no està resolta, diguéssim així, crec que té una lectura molt, molt, no sé, una lectura que enganxa molt, de la manera que té d'escriure. Crec que no sé, a qualsevol època, estiguem més bé, estiguem pitjor, es pot llegir tranquil·lament, pot llegir igual de bé. La meva part acaba aquí, perquè jo m'estim més que vosaltres fagueu preguntes i li pugueu demanar a la Gemma que és qui realment ha ratllat poc allà abans, vull dir, no s'escaparà tan fàcilment, i que pugueu, si l'heu llegit o si no l'heu llegit, si hi ha qualcú de la sala que sí que l'ha llegit, si voleu fer alguna pregunta, algun comentari, que us puguem resoldre algun dubte que tingueu, d'acord? Moltes gràcies. Sí? Qualcú s'animarà a fer una pregunta o me la fem entre nosaltres primer i mos tirem els trastos, diguéssim, directament. No? Bueno, ara que nosaltres hem fet aquestes parts, tu hauries de dir si tu ho veus igual o no. T'hauries de banyar un poquet. Sí, ho veig igual. De fet, sí? O sigui, sé que m'agrada més també la part de la Llengua Viva. Jo crec que sí, és quan toca la llengua de debò i quan veus el coneixement que té de la llengua i s'amplíssim coneixement. Però també m'agrada molt estilísticament la part de sociolingüística i planificació lingüística, tot que té articles molt bons, des del punt de vista estilístic, que és el que deies, fa el que vol en la llengua, fa el que vol. Hi ha un article que m'agrada molt que es diu Bilingüisme cordial. Bilingüisme cordial és un concepte que es va inventar en Pablo Casado per referir-se a l'actitud que tenim els catalanoparlants quan ens adreçam a una altra persona que trobam que no ens entendrà, ja sigui per un aspecte racial o perquè no el coneixem, i ens hi adreçam directament en castellà. Llavors, en Pablo Casado, evidentment, lloa aquesta cordialitat dels catalans, i en canvi en Joan diu, no sé d'on se treu aquest concepte, no el troba cap obra de referència lingüística, i acaba dient, enmig, fa unes parèmies que és que me semblen boníssimes i demostra un poc aquest fer el que vol. Diu, s'expliquen parèmies, bilingüisme cordial, dius te quiero i et vull, i em vols mal. Tu ets estat, jo som local, jo som folk, tu nacional. Jo, tu tens tot, jo ho tenc fatal. Tu ets suprem, jo soc normal. Tu darrer, tu, jo darrer, tu principal. Àguila tu i jo un pardal. Llavors, trobes coses d'aquestes dins tots els articles, pràcticament, que dius és que realment és molt bo. És molt bo lingüísticament, té un coneixement immens de la llengua i ho demostra i el que dius s'ho passa bé. És que jo crec que és això que t'enganxa. Bueno, jo com a mínim m'he enganxat sempre a això d'ell, ho dic tant oralment com escrit, aquest domini, me'n record que la presentació aquella de Ferreries s'ho va endur cap a una altra banda, vull dir, sí que presentava el llibre però s'ho endur cap allà on volia, i és molt difícil, o sigui,
jo imagino, clar, corregint aquestes capçaleres no li devien corregir molt, perquè és molt mal de fer corregir algú que diu tot el que vol dir com ho diu, perquè realment, a no ser que faci un error de picatge, no li pots tocar res. Vull dir, és no diré perfecte, però és d'un nivell molt, molt alt. A part, ells que opinen, estan molt serios. Tu. És literatura. Sí. És alta literatura. Mm-hmm. És molt bona literatura. I jo personalment, l'assaig és un gènere literari que aprecio moltíssim, que llegesc i ara tampoc no farem exageracions, però jo xal tant estilísticament i també a l'hora de fer ballar les idees llegint un Joan Fuster que llegint en Joan, evidentment són àmbits són àmbits diferents. Aquí només hi ha els articles lingüístics, però com a articulista, com a assagista, com a microassagista que és en Joan, som domini literari que després el posen al cervell d'un cervell que pensa molt bé. És que tens la quadratura del cercle, és una xalada. I l'exemple que has posat tu de les paràmies és que pots agafar, si vols, article i a cada article trobaríem la delícia. És això de llegir assaborint i passar gust llegint i després, evidentment, quan t'acabes, donant voltes allò que t'ha transmès. Tenint el nivell que teníem a la premsa illenca, vull dir que senyora molt, Però això és de mèrit dels altres, diguéssim. No, que els altres siguin flacs és una altra cosa. No, però és que no és només allò que diu, sinó que és com ho diu, i no, amb això sí que tenen un estil molt personal i un domini que a més el feia des de sa modèstia, perquè no només amb estrata personal, és quan te'l llegeixes veus que darrere hi ha una persona que fa allò que fa perquè per gust i que li surt de manera natural, entre cometes, perquè evidentment no és de manera natural, això està darrere, hi ha evidentment darrere d'un bon escriptor hi ha un molt bon lector. Jo n'estic convençut amb el seu cas, i llegir en Joana és xalà, i el que té de bo és que escriu articles atemporals, i atemporal no només per les circumstàncies que malauradament es repeteixen, sinó pel fet que pots agafar qualsevol text de la temàtica que sigui i el llegeixes avui i aquest text sona actual, i això és un poc, no sé si és agosarat dir-ho, però això només passa amb aquells autors que consideren clàssics. I com a assagista, en Joan és, si haguessin de ratllar des poeta també en podrien dir moltes de coses, però ara que ratllant de l'assagista, en Joan és un autor que els seus textos aguantaran perquè són bons, perquè hi ha fonament. Sí, jo totalment d'acord. No, realment no mostrarem els ulls ni res. Però sí que, sí, el que m'ha passat és que a cada article pots subratllar i que sigui una frase. O sigui, a cada article hi ha coses per subratllar. És millor que llegim amb un llapis sense mà i anar subratllant. I cada article hi ha frases brillants o directament paràgrafs brillants. No? És a dir, un article que té un bon resum, molt bon. I és allò, són frases o són paràgrafs, ara que s'ha donat molt els tatuatges, això se m'ho tatuaria, saps? Vull dir, un paràgraf a l'esquena o a la panxa, no? Vull dir, és això. Vull dir, no, que jo, quan xerràvem de fer la presentació, dic que llegiria un paio d'articles i ja està, no diria res, no? Perquè és això. Fins i tot aquí, el primer article del 93 de la part de sociolingüística,
diu el compromís cívic de la feina per assolir més riquesa i justament millor repartida, més qualitat i extensió de la cultura, millors relacions entre altres pobles i nacions des del respecte mutu. És que té, això, té 3.000 articles i mai té una mala paraula contra ningú. Si vos hi fixeu, mai té una mala paraula contra ningú. Vol dir, bueno, aquest que ataquen sa llengua, que és que, però no tindrà mala paraula. I en canvi, des d'altres tipus de discursos, on es traspua, és odi. No? Hi ha un discurs d'odi, no? Contra sa llengua i contra les persones que la xerren. No? I jo això sí que sóc una cosa que m'ha cridat l'atenció, no? És aquest discurs d'odi i de separar i de rompre. I quan el discurs d'en López és de respecte, és de s'unió, és d'anar a fer feina i anar a solucionar. No? Tot és això. També és aquest tarannà, no? Aquesta manera d'explicar les coses. I una cosa que diria ara, bueno, és bueno, que un escriu com vol, no? Evidentment, però també hi ha el mitjà de comunicació que ho reprodueix, que al final és darrer responsable de reproduir aquell missatge o aquell article, no? Que dius, aquest que ha escrit això, aquest que ha escrit allò altre. Sí, desgraciadament hi ha gent per tot, no? Quan hi ha aquell torero, hi ha gente pa tot, és això. Però jo ja és mitjà que és responsable i que troba dient publicar aquella cosa, no? I aquí ho deix. Evidentment el discurs d'en Joan sempre és constructiu en tots els àmbits, vull dir, hi ha crítica, però no és un discurs destructiu que només es fixa en l'error de l'altre o l'equivocació de l'altre, que no vol dir que internament o personalment no despotriqués com ho faríem tots, però a l'hora de publicar, a l'hora d'escriure, és sempre un discurs positiu i constructiu, clar, és, i d'això durant 50 anys, vull dir, en totes les diverses èpoques, en tots els diversos fets aquests, és mal de mantenir, vull dir, no és fàcil, vull dir, tu has de proposar, ho has de ser molt així, no? Vull dir, això també és molt d'agrair. No sé si teniu alguna pregunta o voleu demanar alguna cosa, si sí, ara. Si no, començarem a tenir malades i a veure si reaccionau. Bona nit. Jo us faria dues preguntes, que més que preguntes són dues xafarderies. Una, que clar, jo m'ha quedat esdelit dels altres 2.000, o sigui, els qui no hi són, a si li m'edo idea de que això sigui el primer graó d'una escala, no? I la segona que vos faria és que m'ha semblat que na Gemma ha insinuat, o no, Òscar, al principi, que heu anat en els articles originals, però no heu xerrat de si hi ha hagut censura. I bueno, jo crec que valdria la pena potser fer un cert esment d'aquest tema. Bueno, contestaré la primera part, i és que formalment no hi ha cap acord de publicar res. Sí que en Joan amb això era poc curós, diguéssim, de no replegar, perquè per aquesta cosa d'humilitat, diguéssim, de no publicar en conjunt, i això que li havien ofert, Mercè, de publicar un llibre de tot el que volgués, de publicar els seus textos, i evidentment ell té no només els articles, té altres textos molt més llargs, que més diguéssim, més filològics, tota vegada, que estaria bé que es publiquessin un dia. Jo crec que tot està molt recent, i per part de l'IME crec que me puc avançar de dir que, donada la qualitat dels seus textos, hi ha les portes obertes, ha publicat tot, no sé si 2.000 articles, també és bé, perquè jo crec que aquesta mostra està molt ben feta, vull dir, aquí realment hi ha una selecció molt ben feta, no sé si els 2.000 després serien tan bons d'editar o no, però altres textos d'en Joan que estan molt dispersos sí que estaria bé tota vegada replegar-los en un volum. No ho puc avançar res més perquè jo no tinc vot, però és una bona idea que ho plantejarem. Sobre la censura, és que no hi ha res a censurar, en realitat. És que, bàsicament, si van partir dels textos originals, i l'únic que van fer va ser seleccionar aquells que trobaven que tenien més sentit de formar part d'un volum. Sí que vam, tal vegada, inicialment vam obrir un pam més,
i hi havia articles que s'anaven repetint, hi havia idees que s'anaven repetint, fins i tot sintagmes que dius que ja me recorden aquest altre, i per aquí van retar un poc, però censura com a censura evidentment no n'hi ha hagut. I després, de cara a sedició, és el que deia Òscar, els textos realment estaven molt nets, i com a editora és el que he fet, i amb l'ajuda de na Beatriu, de Fiori i de na Fina, ha estat deixar-los polits, però els textos ja funcionaven, intentant no trair l'estil lingüístic d'en Joan, modificat aspectes que trobem que no afecten directament l'estil lingüístic, però més enllà d'això no hem fet grans canvis. De fet, ho explicam un poc a la nota editorial, hem mantingut, a part de dialectalismes, evidentment, a vegades també qualque castellanisme o qualque barbarisme que feia de mal canviar, que implicava intervenir massa en el text, i per tant, evidentment, l'hem deixat, i més enllà d'això, això ho hem fet unitari. Ell referia més que si els articles que vau replegar originals van sortir publicats igual o no, o els mitjans van aplicar alguna persona. D'acord, no havia entès la pregunta, pensava que era que nosaltres que havíem descensurat. No, realment no he vist cap canvi així significatiu. De fet, la gran majoria de textos es publicaven tal qual, no havien passat ni revisió. Sí que n'hi havia algun que no havia estat publicat, no sé per quin motiu, tampoc estaven realment, veies l'evidència de per què no havien estat publicats, podria ser una qüestió de temporal i tal, però no, en aquest sentit no ho he detectat en tot cas. Puc estar de fer referència que és el darrer llibre d'ell, que és el 100 anys d'una identitat, que és el llibre del centenari de l'Unió Espiritual d'Amor. Van tenir coneixença d'ell, i la primera impressió és aquella de que quan coneixes una persona d'en fora, normalment a les distàncies curtes et pot decebre, però en el cas d'en Joan va ser absolutament a l'enrevés. O sigui, quan el vam conèixer, la seva persona encara es va fer més gran, perquè clar, una sèrie de persones vinculades en el futbol n'haguessin a cercar en Joan per escriure un llibre d'un centenari en un món tan passional com el futbol, i ell el primer que ens va dir que de futbol no en sé, doncs verdaderament va ser ens va impressionar a nivell humà. I que un altre aspecte d'en Joan és que era una persona il·lustrada, era una persona immensament culta, però amb unes ànsies de cebre, perquè si efectivament no sabia gaire de futbol, quan va acabar el llibre ens havia demostrat que havia après molt de futbol, que havia documentat molt de futbol, que havia hasta estudiat l'economia de la ciutat abans com és que aquell equip de futbol havia tingut recursos econòmics. Vull dir que també us vull recomanar aquest llibre com a aportació a un món, el món de l'esport i el món del futbol, que necessita molt de cultura, que necessita molt d'educació i que necessita molt de persones com en Joan. Tot només era això. Gràcies. Bueno, que aquell llibre, me'n recordo que quan m'ho va dir que feia el llibre de l'Unió, li vaig dir, però què fas amb un llibre de futbol? No, perquè és molt interessant. Però és que és el mateix, és un altre fenomen més de la societat que explica moltes coses. Per tant, és que la seva curiositat, diguéssim, i les seves ànsies de saber ocupaven tot, i no era el futbol pel futbol en si, que sí que li agradava, i tal vegada l'Unió no devia saber res en principi, sinó és entendre tot aquest funcionament social i humà, diguéssim, de l'Unió, que té una gran història, que és veritat, que és molt important. Sí. Bé, jo vaig conèixer en Joan amb la seva versió política, i ja des d'un començament em va impressionar molt, no?, per la seva sensatès i el seu bon xerrar, no? I desgraciadament la seva repentina mort li ha impedit assistir a moments molt intensos referits a la llengua i això, no? I m'hagués agradat, o sigui, tinc la curiositat de saber
com hagués reaccionat en Joan al veure com el català ara es pot xerrar normalment al Parlament espanyol? Si hagués reaccionat amb ironia, si hagués reaccionat amb solemnitat, no sé, tinc aquesta curiositat per saber. Fa de mal dia posar en boca d'un altre, fa molt de mal dia. Evidentment és una passa important, això sí que no, això sí que ho valoraria positivament, però clar, és una passa important d'un estat que mai fa una altra passa en un altre sentit, per tant no sé, és com una cosa una mica agredolça sempre, no? Diguéssim, sí, fa una passa ara, el 2023, i no farà segurament mai cap gest més, saps? I per tant és com un sí però no, no sé com és la veritat, no m'atreveixo a dir res. Precisament una cosa que m'agrada d'aquest llibre és que t'obre totes aquestes preguntes. De fet, jo quan vaig haver tancat el llibre va ser just abans de les eleccions autonòmiques i tot d'una després vaig pensar que diria en Joan d'això. I ara cada vegada que hi ha un esdeveniment que crec que en Joan hauria tingut opinió, doncs, què hauria dit en Joan d'això? Què trobaria des català a la sanitat? Què trobaria des català a les escoles? Es català en el Congrés? Tot a Europa, fins i tot. És una reflexió que faig i crec que el llibre també dona eines per saber un poc què hauria dit i també per actuar en altres en conseqüència. Bon vespre. Perdona un moment, és que de fet aquell llibre, la sensació aquesta que hagués dit en Joan, crec que tampoc tots la tenien, perquè sempre esperaven que ell el que deia públicament. Però aquest llibre realment és un repte per a aquesta generació trobada més jove, dit així, perquè és que ara ho hem de fer nosaltres en això, vull dir, m'ho posa contra el mirall aquest llibre, és un poc dur, perquè sí, vas a cercar aquí solucions, però és que qui hem de fer la feina que ha fet en Joan som nosaltres, de qualque manera, o de sa manera o des del lloc on puguem. I quan penses que aquesta feina l'hauríem de fer nosaltres, o aquesta generació més jove que ell, és quan veus la feinada que ha fet ell. I és quan regires realment, perquè ningú es acaba de veure, o com a mínim el meu cas, no veig prou capaç, diguéssim, per afrontar i per opinar tan lúcidament durant tots aquests temes. Bon vespre. Bueno, primer lloc, les jornades que vam fer al principi de juliol i vam intentar i ser una bona per ser correctora i per ser editora. I volia fer una pregunta que no és pròpiament d'en Joan López Casas, no, però una pregunta sobre llengua. Què opinau sobre la correcció lingüística que hi ha d'haver en els mitjans de comunicació, en concret escrit? Què opinau de que un mitjà de comunicació permeti publicar textos sense cap tipus de correcció lingüística? Sí, sí, sí. Mira, jo ahir estava llegint, justament estic estudiant correcció, i estava llegint un text sobre correcció i deia que allò, ho deia amb unes altres paraules, ja no me'n recordaré perquè tinc una edat i tinc mala memòria, però venia a dir que la tradició és important, no tant perquè tradició i perquè sí, perquè sempre s'ha fet així, sinó que la tradició és important perquè és coneixement acumulat. O sigui, quan ratlla de l'edició de llibres, el text que jo que estava llegint ahir, ratlla diu és que hi ha gairebé 500 anys de tradició d'edició de textos, 500 anys. La importància d'això, de la tradició d'això, és que estem acumulant la saviesa de 500 anys, de gent que en sap, i ha transmès la seva saviesa, el seu coneixement a les generacions següents i s'ha anat acumulant, no? I te diuen, bueno, això es fa així o te recomanen fer-ho així, però algun error, no? Perquè és com queda millor, com s'ha de fer un llibre per tenir un bon resultat, etc. Quan ratllem d'escriure, de publicar textos d'una manera o d'una altra, seguint una tradició, és perquè és la millor manera de fer-ho i trobant que és la millor manera de fer-ho per poder comunicar. Quan tu romps una tradició, el que vol dir bàsicament és que ho estàs fent malament. Ho estàs fent malament amb un interès
espuri, segurament, no un altre. Quan veiem de tradició, amb el sentit aquest d'edició de textos, de correcció, de llengua, en definitiva, és perquè hem acumulat un coneixement que ens ajuda a fer les coses bé. Això que dius tu, clar, vol dir que no ho estem fent bé. No ho estem fent bé, però per evidentment, perquè aquí... és a dir, la lingüística que te diria, la lingüística, com que és molt ampla, depèn de quin punt de vista tu miris, te dirà una cosa o te dirà una altra. No? Però la lingüística ho tindria molt clar. Clar, això ho explica el llibre, també. És dir, aquí, sembla que xerrant de la Bíblia, però hi ha moltes respostes, clar. I ho comenta. És que jo quan dic que tocava totes les tecles, que ja toca totes. I això que vivim ara, és que ho fa 20 anys. Sí, sí. I respon. Clar, és que quan dic que ja té paràgrafs que són per emmarcar, és que, per exemple, fa referència a això, no? És a dir, coses que mai se m'ho ocorririen dir en castellà, en anglès o en francès. Per què? Perquè són llengües plenes, normals. Una llengua anormal, com la nostra, sí que pots dir, que evidentment tot li pots fotre això en canal. És que en l'apartat de la sociolingüística en el López acaba reient de fake news, de mentides. O sigui, fotre-li mentides. Inventem coses. No sé què era falangista, no sé què, això sempre s'ha fet així. Recordeu que hi ha un articulista del diari, un quinta columnista, podríem dir, que es va inventar bibliografia. Se la va inventar. Se la va inventar. Va dir, és que hi ha un menuquí que va fer això i un altre va escriure aquest títol. I va haver de respondre a Fina Salor, que en aquell moment era presidenta de l'IME, i dir, aquests llibres no existeixen. No es ve. I aquell, bueno, va seguir escrivint. Fot-li, encara. És que això d'un mitjà així ho pots comparar a un restaurant que està molt brut. Que no és el que esperes d'un restaurant. Si tu hi vas i menges i ho trobes a gust, pues molt bé, no? Però el problema, tota vegada, no és del mitjà, que sí que ho és, sinó dels clients. El problema és aquest. El problema és que ets l'únic restaurant que hi ha per anar a menjar. El problema és que més val moritxar de fan que emberenat, saps? Perquè hi ha articles cada dia que són per treure la bilis. Vegem-vos en entès. Qualque pregunta més? Ho deixem aquí, no? No tornareu a veure quatre filòlegs a una taula mai més, jo crec. Vull dir això. Gràcies a Déu. Gràcies a Déu. Moltes gràcies per haver vingut. Ismael, és un parell. Sí, gràcies. Has quedat set. Ja has començat molt bé.